tenim uns números que ens consoliden com a una de les principals organitzacions doncs, útils per a les persones treballadores migrants. No? Estem parlant de 17.000, més de 17.000 visites, el 60% d'elles dones, 11.381 persones ateses, més de 28.000 consultes, moltes d'elles relacionades amb una de les possibilitats, doncs, de les poques possibilitats que les persones en situació irregular tenen per regularitzar la seva situació al nostre país, que és l'arrelament social. Una important quantitat de gent que prové de Llatinoamèrica, moltes d'elles dones. Hi ha països que ja venen la tendència, anys passats, que venen creixent, en concret, quan a la feminització d'aquesta immigració, d'aquesta població immigrada que ve a les nostres oficines, hi ha unes dades doncs, molt clares que són, per exemple, del Centroamèrica, d'Honduras, de Venezuela, també en quant al Cono Sud i també del Perú. I tenim la voluntat de ser els agents socials, no només que emetin opinió, sinó que ajudin a fer una transformació social i també en aquest sentit valorem, observem i intentem incidir en els canvis socials. I per això en aquest tema veiem que tenim una societat amb un grau de precarietat laboral i social molt important, els efectes de la reforma laboral són encara molt, molt clars, de la crisi econòmica algunes diuen que ens han sortit perquè les dades macroeconòmiques estan canviant, però la crisi social, la crisi de la desprotecció, de la precarietat de les persones i les seves famílies que es veu de manera generalitzada, es veu encara molt més clarament entre les persones migrants que venen al CITE i a Comissions Obreres i que participen cada vegada més del CITE i de Comissions Obreres. En relació a l'any passat, hi ha un manteniment del nombre de persones ateses, però hi ha un increment important tant de visites com de consultes. És a dir, hi ha gairebé 1.000 visites més a les oficines i més de 1.000 consultes més. La principal consulta és arrelament social, però si tinguéssim en compte les que estan vinculades amb processos de regularització, és a dir, persones que no tenen documentació que la volen aconseguir, estaríem parlant que un 30% d'aquestes consultes estan vinculades a persones sense papers. Sigui perquè arrelament social, que ja porten 3 anys residint a Espanya i es poden acollir a aquest procediment, sigui perquè venen a informar-se d'altres procediments de regularització, i aquí estaria consultes vinculades amb el refugi, amb l'asil, la protecció internacional, o sigui perquè opten per un arrelament laboral. Les nostres oficines estan tant en locals municipals com en locals sindicals. Llavors aquí veieu que hi ha un 50% de persones que venen derivades d'aquests serveis socials dels ajuntaments, però hi ha un altre 40% que funciona al boca orella. Penseu que el CITE aquest any crec que fa 34 anys de la seva fundació i això fa que sigui un referent molt important per les persones estrangeres que es troben en problemes vinculats a la seva documentació. La imatge de la persona atesa pel CITE, la tipologia, és una dona llatinoamericana sense autorització de residència, que treballa de manera irregular al sector del treball de la llar, que suma el fet de treballar en un sector molt precari, invisible, li suma el mateix fet que comporta treballar sense papers, evidentment. Aquesta és la realitat que es repeteix en els últims anys de les memòries del CITE.